Hola, bona tarda a tots i totes. Benvinguts a aquesta sessió d'aquesta masterclass de l'EPOMA vinculada a l'assignatura de Cultura i Societat Egípcia. Em sentiu? És que em sento com... l'assignatura que imparteixo jo de Societat i Civilització Egípcia. Avui tenim, bé, de fet, els que veniu a classe ja us en vaig parlar quan vam fer el que seria els mòduls de religió, que vam parlar dels textos sagrats, que el doctor David Rull, que tenim aquí avui, ens parlarà d'un dels mites que ens vam deixar a l'assignatura, que és el mite, com podeu veure, de la vaca celest. De fet, ell és un... De fet, ha treballat bastant aquest tema perquè fa uns anys va publicar una traducció sobre aquest mite, per tant, qui millor que ell per descobrir-nos una mica el propi mite. Bé, molts de vosaltres suposo que ja el coneixeu perquè el David és professor d'Arquionet, però us el presento igualment perquè no els coneixeu i perquè hi ha uns vessants que potser no coneixeu d'ell. Ell és doctor en egiptologia. La seva especialització, com no pot ser d'una altra manera, va ser la tesi sobre els textos de les piràmides, per tant està especialitzat en el que serien textos sagrats. I té un avantatge sobre altres egiptòlegs, com jo, per exemple, que soc de formació historiador, i ell és filòsof. I, evidentment, aquesta vessant dins dels estudis de religió dona un component sempre interessant que suposo que avui veureu reflectit. A part d'això, també actualment és professor de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona, és professor del màster de la Mediterrània Antiga a la Universitat Oberta de Catalunya, com us he comentat també és profe d'Arquionet, suposo que molts de vosaltres ja el coneixeu, i durant 10 anys va ser professor de l'IEPOA, de l'Institut d'Estudis del Pròxim Orient Antic, i era professor de Llengua, Religió i Literatura. I bé, jo sóc un dels alumnes que precisament el va patir, bueno, el va patir no, perquè eren les classes... Després parlem. Exacte, perquè eren unes classes fantàstiques, però bueno, sempre fa il·lusió doncs, arribar un moment de presentar una persona que ha sigut professor teu. Bé, jo us deixo ja amb el David i no m'enrotllo més, que he vingut a escoltar-lo amb ell i no pas a mi. Val? Gràcies, Marc. No puc parlar assegut, o sigui que... Bueno, bona tarda a tothom. El títol, ja us ha dit en Marc, l'objectiu d'aquesta conferència doncs, és introduir-vos en aquest mite, el mite de la vaca celesta, i el corpus on s'inscriu, que és un text que, com ja veureu, que anirem introduint al llarg de la sessió d'avui. Quan m'ho van proposar, com el context era l'EPOMA, és a dir, gent que entenc que esteu estudiant amb un alumne avantatjat, com va ser el Marc, que teniu uns certs coneixements, en lloc de fer-vos una presentació del mite molt teòrica, on us vagi explicant què significa i de més i tot, l'objectiu d'aquesta conferència serà que el llegim, és a dir, que serà que anem directament al text. Això és una mica obsessió en part de filòsof, que és buscar ajustar-se a les fonts i que un les interpreti directament i que no els hi llegeixin i no els hi diguin què volen dir, sinó que anem veient què diuen literalment, d'acord? Llavors, per fer això, doncs el que haurem de fer és fer una petita introducció, una aproximació al que suposa el text. Aquí ho teniu un petit resum. És el mite de la vaca celesta, en el segon apartat hi teniu diversos dels noms que se li han donat, en anglès, en alemany, en francès, etc. El mite de la vaca celesta, el mite de Cortés, fins i tot de vegades se'n parla com el mite de la destrucció de la humanitat, que porta a uns certs equívocs perquè sembla que sigui un text apocalíptic i coès, però no en el sentit, com ja veureu al final, doncs, propi del text. I es tracta d'una narració mitològica egípcia, una narració del Regne Nou, que forma part d'un corpus que s'anomena llibres, això que teniu aquí, llibres del més enllà o llibres funeraris de la Vall dels Reis. És a dir, és un corpus, forma part d'uns corpora funeraris que es restringeixen a una zona geogràfica i a un moment històric molt concrets, que a continuació introduirem, d'acord? El mite narra bàsicament el que seria una revolta de la humanitat en contra del déu solar de Re. És a dir, això és una mica el que trobarem a la història. I com després, a continuació, es reorganitza el cosmos
i se li dona un nou ordre, un ordre definitiu que serà el que se seguirà, per dir-ho així, d'allà fins a l'eternitat. Què té de curiós o què té d'interessant aquest mite enfront d'altres que podem estudiar de la literatura egípcia? Doncs això que us acabo de dir, que és un mite molt literari, molt literari, perquè en bona mesura sabem que és un mite que prové d'una tradició probablement oral i que reprodueix una història, això que us posen aquí en anglès, un folk tale, un conte, pràcticament un conte. Així que no és ben bé un mite a l'ús, sinó que és un mite que ve d'unes fonts, doncs, això, molt ancestrals, molt propera a la cultura popular. I com a tal tindrà l'estructura narrativa d'un conte, amb la qual cosa, doncs, és un mite curiós, i una narració, doncs, molt interessant. El llibre, aquest suposat llibre, que ja veureu on es troba, està redactat en egipci de transició, és a dir, és una llengua de transició del segon període intermediari, i està transcrit en jeroglífics. Tot això ja veureu quina importància té, doncs, més endavant. A més de tot això, potser el més rellevant d'aquesta història, d'aquest mite, és que és la narració religiosa més extensa, literària, em refereixo, més extensa que tenim de la cultura faraònica, i és molt breu, la qual cosa ens explica moltes de les coses que tenen a veure amb com funcionaven els egipcis i com explicaven les coses, que de vegades no és ben bé la mateixa que fem, la mateixa manera que tenim nosaltres. Sí? Anem a veure el context. El context, abans de llegir-lo, veureu d'on ve aquest mite, on es troba i com funcionava. El lloc on ens hem de situar és aquí, en aquest colze del Nil, on es troba l'actual Luxor, l'antiga Tebes. Si ens enlairéssim, això és el temple de Luxor, per damunt d'aquest temple, hauríem d'anar aquí on hi havia la ciutat, el lloc on hi havia la ciutat, l'antiga Tebes, amb els seus temples i demés. Hauríem de travessar l'altra riba, a la riba oest, l'anomenat West Bank. Aquesta foto té molt valor perquè el dia que la vaig fer no es podia, normalment voles en globus cap a parèntesi, però voles en globus a l'altra banda, i aquí el vent ens va portar, ens van dir que no podíem sortir i al final vam acabar aterrant a l'aeroport, cosa que no els va fer gràcia, i el van tenir una setmana tancat. Els xiringuitos aquests de globus i tot això va ser un desgavell, i aquest és el testimoni de... O sigui, mireu-la bé perquè té un gran valor. Ens hauríem de traslladar a l'altra banda, i a l'altra banda hi trobem això, ja en parlarem més endavant, que és la muntanya Tabana. La muntanya Tabana, presidida per un monticle en forma de vegades que pèn on es mira, en forma triangular, que es diu el Kurn, que en àrab vol dir la banya. Ens hauríem de traslladar cap allà. Aquí, al darrere d'aquesta muntanya, hi trobem l'anomenada Vall dels Reis, i a l'interior de totes aquestes tombes que teniu a la part superior, començant per la de Tutankamon i acabant per la de Ramsès VI, a l'interior d'aquestes tombes de la Vall dels Reis hi trobem fragments o el text complet d'aquesta narració. És a dir, que és un text que s'utilitza en una època relativament breu, és a dir, no és molt extensa. De fet, en el cas de Tutankamon no està inscrit a les parets, sinó que està en alguna de les capelles, no sé si recordeu el tresor de Tutankamon, en alguna de les capelles dintre de les quals hi havia el seu sarcòfag. També en trobem alguns fragments al Museu Lapidaire d'Avinyó, probablement procedents de la tomba de Seti I, el pare de Ramsès II, i en tenim alguns papirs, probablement els van utilitzar els artesans per copiar-los, que eren els que copiaven els artesans que treballaven en aquestes tombes, que actualment es troben al Museu Egipci de Torí. D'acord? Aquestes serien totes les versions que tenim del text. Context històric. La història d'Egipte, m'imagino que el Marc us l'ha explicat, de vegades quan s'ha d'explicar ràpid faig aquest esquema, l'acostumem a explicar en els llibres d'història d'aquesta manera, no? Com una mena de muntanya russa, de puja i baixa,
que comença amb aquesta època tinita, amb allà cap al regne antic, a l'època de les piràmides, arriba d'un dels moments més àlgids. Després ve el període intermediari, que és un moment terrible i on tot es desorganitza i sembla que tot es fragmenti de més, no? I torna a remuntar fins al regne mitjà. Tenim després, la història d'Egipte va alternant moments històrics de gran èxit, èxit dels reis i de les batalles i dels monuments, etc., amb moments que anomenem períodes intermediaris, que generalment els associem amb períodes de crisi. Això de vegades és discutible, perquè algunes vegades, doncs, quan no sé, s'ha mirat, es veu que un egipci del primer període intermediari doncs estava una mica més gras que un egipci del regne antic, amb la qual cosa doncs, potser menjava millor i potser no hi havia tanta crisi. Amb la qual cosa, doncs, en qualsevol cas, la història d'Egipte l'ordenem amb aquests quatre mil·lennis d'aquesta manera, i en el nostre cas aquest text l'hauríem de situar aquí, en aquesta franja que trobem aquí. Però és un text que no surt del no-res, sinó que ve de tota una evolució, de tota una evolució, ja us deia, literària, històrica, religiosa, etc. Llavors intentaré explicar-vos, resumir-vos amb algunes pinzellades, quins serien aquests precedents d'aquest text. Si anem al regne antic, a l'època de Keops, de Kefren, a l'època de les piràmides, ja hi trobem en els mateixos textos de les piràmides l'al·lusió, el que en podríem dir el mite de la destrucció del món. És a dir, veiem ja en aquesta època, és a dir, en els orígens de la civilització faraònica, com dintre de la cosmovisió egípcia ja hi ha present aquesta idea de que el món es pot destruir, tal com llegiu en aquest text. És un text dels primers textos de les piràmides que es van inscriure, i d'alguna manera s'està esperonant, perquè es diu això: oh senyor de l'horitzó, fes un lloc per a unes, pel rei. Se li està demanant que li faci un lloc al cel. Si tu no fas un lloc per a unes, ell maleirà el pare Geb a la terra. La terra no parlarà i Geb no us podrà protegir a si mateix. I si un es troba algun al seu camí, ell el devorarà consumint-lo. El pelicà Genet profetitzarà, el pelicà Pesetjet ascendirà i el gran es posarà dempeus. Les dues anees parlaran i la terra quedarà negada. És a dir, descriu com si no es fa el que el rei vol, el món entrarà en un estat de caos. És a dir, dintre, què ens diu aquest text? Doncs que dins de la cosmovisió egípcia ja existia el tòpic aquest de la destrucció del món com una possibilitat. D'acord? Això ho trobarem, després ho retrobarem en aquest text que llegirem avui. El Regne Mitjà, a l'època on neix la gran literatura egípcia, on d'aquesta època de la il·lustració, podríem dir-ho així, de la il·lustració d'Egípcia, trobem diversos textos on també hi ha alguns paral·lels amb el text del qual parlem avui. Un és el del món a l'inrevés. Aquí en teniu una de les versions potser més famoses, que són les admonicions d'Ipuer, on es parla d'un món doncs, on està tot capgirat, on està, funciona tot malament, on el rostre està pàl·lid i l'arquell est, hi ha maldat per tot arreu. Això no és l'avantguàrdia d'aquest matí, sinó que és tot funciona malament. D'acord? Llavors, aquests textos de vegades s'havien inclús pres com a textos històrics, textos que reflexaven exactament un període històric, però moltes vegades s'ha vist que es refereixen més aviat a un tòpic cultural, que és el del món a l'inrevés. D'acord? I això es trasllada a la literatura, la qual cosa doncs, en aquest moment ja veiem com existeixen aquests tòpics. I un altre, i en aquesta mateixa època, un conte que probablement molts de vosaltres haureu llegit, perquè sovint es comença, aprenem a llegir jeroglífics amb aquest relat. Si el mirem des d'aquesta òptica, es torna a parlar d'aquest mite de la destrucció del món, com aquesta possibilitat que pot succeir, com aquesta visió egípcia en la qual el món pot ser destruït, hi haurà algun moment en què s'acabarà i algun moment on tot
es farà malbé, etc. Aquí en teniu la descripció. És a dir, que perduren d'alguna manera aquestes tradicions que ja hem vist que començaven algunes d'elles al regne antic. Regne nou. Aquí teniu alguns d'aquests reis dels quals us he parlat, que feien, que els quals s'havien inscrit aquest text, i aquí els tindríem endreçats una mica per dinasties. Torno una mica al que us deia al principi. El primer exemple, el primer cas que tenim documentat d'aquest text és curiosament amb Tutankamon, que és un regnat que ja us sabeu, que és un regnat que ve d'una època una mica convulsa i per tant és un moment on es produeixen a nivell lingüístic, a nivell teològic, a molts nivells es produeixen, també s'hi trasllada aquesta convulsió i es produeixen alguns canvis, i a partir d'aquí fins a Ramesses VI hi ha tota una sèrie de reis que decideixen doncs, fer-se seu aquest corpus. Sí? En el cas de Tutankamon és una primera, podríem dir-ho que és com una primera provatura. En el cas de Seti I i Ramesses II, el text ja tenim les versions més completes i això ens arriba fins a Ramesses VI. D'acord? Aquí tindríeu a la part superior l'interior de la tomba de Tutankamon i a la part inferior el sostre astronòmic de la tomba de Ramsès VI. Serien el context de les tombes on trobem aquests textos. Llavors, quin és el context literari, el context textual en el qual s'inscriu aquesta tradició de la qual forma part aquest corpus? Doncs del que en podríem anomenar els textos funeraris de l'antic Egipte. D'acord? I aquí us he d'explicar una cosa que de vegades oblidem o de vegades no sabem, i és que la cultura egípcia, la civilització faraònica, no té un llibre sagrat tal i com ens l'esperaríem amb les cultures, de fet, monoteístes. D'acord? És a dir, no hi ha una Bíblia, no hi ha un Alcorà, no hi ha una Torà, no hi ha un llibre sagrat, no hi ha un llibre de referència, no hi ha un manual religiós. D'acord? Què hi ha, doncs? Doncs hi ha un desgavell. Aquesta seria, és a dir, hi ha un desgavell de textos religiosos per aquí i per allà. D'acord? Llavors, el que nosaltres coneixem com a textos religiosos de l'antic Egipte són tota una successió de textos, que ara intentaré explicar-vos, bàsicament funeraris, és a dir, amb una utilització molt concreta, que no és la de fer, és a dir, no són textos litúrgics per un dia de celebració religiosa, sinó que s'inscriuen dintre d'un context molt concret. D'acord? Això és una cosa que a vegades ens oblidem. I diu, això ho feien anar, no, això ho feien anar només per aquest context funerari. D'acord? Llavors, aquesta tradició comença amb els textos de les piràmides, evoluciona, com us explicaré a continuació, cap als textos dels sarcòfags i, per dir-ho així, finalitza amb l'anomenat llibre dels morts, el que coneixem com a llibre dels morts, que té diversos noms. Aquí us he endreçat la llargada d'aquestes franges correspondria als períodes d'utilització i, per dir-ho així d'una manera gràfica, veieu com s'haurien utilitzat aquests textos al llarg de la història egípcia. És a dir, el llibre dels morts és, amb diferència, el gran corpus funerari, religiós i funerari dels antics egipcis, i ve d'aquesta tradició anterior que comença amb els textos de les piràmides. D'acord? Anem a parlar dels primers, perquè d'alguna manera són les fonts sobre les quals es muntarà aquest relat del qual us he vingut a parlar avui. Textos de les piràmides. El primer exemple que en tenim documentat està a l'interior d'aquesta piràmide, del que en queda d'ella, que és la piràmide d'Unas, que es troba a Saqqara. Molts de vosaltres l'haureu vist, és un turonet que es troba una mica al sud de la piràmide de Djéser. Aquí va ser el primer cop que es van inscriure i es diuen textos de les piràmides perquè són textos que hi ha just a l'interior d'algunes piràmides. Aquí us he fet una trampa perquè la d'Unas no es pot entrar i no es pot fotografiar massa bé i us he canviat per la de Teti, però bàsicament són tots iguals o molt semblants. D'acord? És a dir, són textos inscrits a l'interior dels murs de les estances interiors de la piràmide. D'acord? Això és una cosa que hem de retenir perquè, com veureu, conforme avança aquesta tradició religiosa i funerària,
serà un element que recuperaran, amb el text del qual us he vingut a parlar. És a dir, els textos, en podem dir llibre, en podem dir com vulgueu, no es posen a qualsevol banda, sinó que es col·loquen just, és a dir, hi ha una correspondència entre monument funerari i aquests textos, d'acord? Aquests textos s'utilitzen des d'unes fins a, això és el Sudan, me n'he anat molt lluny en el temps i en l'espai. Això és la necròpolis de Jebel Barkal, d'acord? I molt proper d'aquí, aquí no us les he pogut fotografiar, però molt i associat en això, associat a la dinastia 25, unes és el darrer rei de la cinquena. A la dinastia 25, aquí al sud, al Sudan, encara van decidir, aquesta franja de textos que teniu a la part superior són textos de les piràmides, alguns d'aquests fragments, copiats literalment igual que els altres. Entre uns i altres hi ha 17, gairebé 18 segles. És a dir, que d'alguna manera va ser una tradició que sempre va estar allà. I això és la prova de que encara que no s'utilitzessin, continuaven estant en l'imaginari i en el no tan imaginari, perquè si van arribar a copiar-los tal qual en aquí al Sudan vol dir que en algun suport es devien trobar. D'acord? Textos dels sarcòfags, els que coneixem com a textos dels sarcòfags, què són? Doncs fa un temps us hauria dit, era una evolució dels textos de les piràmides i de més. Més recentment, pràcticament tots els autors diuen que són els textos de les piràmides però que han canviat de suport, és a dir, que bàsicament són el mateix, és a dir, no hi ha cap gran canvi ni... Sí que hi ha una, en podríem dir, una major usi, el Osiris agafa un paper més important, més rellevància, però ja la tenia pràcticament la mateixa en els textos de les piràmides, amb la qual cosa és pràcticament només una evolució formal. D'acord? És a dir, el que abans es feia a l'interior dels murs de les piràmides ara es fa dins dels sarcòfags. Què canvia més d'això? Bé, doncs mentre que els altres eren només pels reis i reines, algunes reines, aquests, per dir-ho així, arriben a més gent. És a dir, tenen un públic més... l'utilitza més gent. I la tercer, el tercer esglaó en aquesta evolució és l'anomenat llibre dels morts. El llibre dels morts es fa sobre diferents suports, però el més habitual són els papirs, d'acord? Són papirs amb, normalment en jeroglífics, com el que teniu aquí, i són tota una evolució d'aquest corpus original, d'aquest corpus dels textos de les piràmides i de la posterior evolució cap als textos dels sarcòfags, que són un corpus molt més extens, acaben donant lloc a aquest tercer, aquesta tercera variant de textos religiosos. En aquest cas s'utilitzen en dos tipus d'enterraments. Un són els hipogeus, especialment el de la Vall dels Reis, que és on anirem a parar, i l'altre són les mastabes, d'acord? Que per dir-ho així és el tipus d'enterrament que van utilitzar els egipcis al llarg de la seva història, sempre, d'acord? Fessin una cosa o una altra, les mastabes sempre van ser presents. I són textos que estan molt, molt relacionats amb una divinitat que és Osiris, que la teniu aquí en posició estirada, i és, seria aquest déu de la fertilitat, totes aquestes plantetes, excepte aquesta, que no és altra que... Com ja heu estat amb el Marc, m'imagino que ja no us escandalitza res, ja us haurà explicat com anava tot. La idea és aquest déu de la fertilitat, d'acord? Associat amb la fertilitat, amb els cicles naturals, d'acord? És aquest déu tònic, aquest déu de la... que s'associa amb el creixement de les plantes, d'acord? On hem d'inscriure, on hem de col·locar aquests llibres de la Vall dels Reis? Doncs just en aquest moment on el gran llibre funerari eren el llibre dels morts, d'acord? I en aquest moment apareixen aquests llibres, perquè n'hi ha més, de la Vall dels Reis. I què són aquests llibres funeraris de la Vall dels Reis? Doncs són tota una sèrie de corpus funeraris que s'inscriuen, que s'utilitzen a la necròpolis reial de Tebes i que van ser redactats, aquests sí, és a dir, són una novetat pel clergat, pels teòlegs tebans, és a dir, és una creació molt local,
D'acord? Veu de totes aquestes tradicions, segueix tot el fil cultural, religiós, literari que s'ha seguit fins a aquest moment, però per dir-ho així, aquests senyors que formaven part dels teòlegs de l'antiga Tebes, innoven i creen aquests nous textos per un ús molt particular, que és el dels reis, que s'enterraven a la necròpolis tebana. D'acord? És a dir, són textos destinats únicament a reis, aquest cop sí, és a dir, són textos fets exclusivament per ells. I us sonaran, si heu passejat per la Vall dels Reis i un va mirant, a veure aquesta tomba que hi ha i tot, hi ha uns cartells on et posa, hi ha tots aquests textos, en aquesta tomba hi ha aquests textos, els ja tenies darrer, el llibre de l'Amduat, el llibre de les portes, el llibre de les cavernes o el llibre del dia i de la nit. En diem llibres, sí, però curiosament són llibres inscrits en els murs de les tombes, és a dir, que són llibres que mai van estar, sí que ho van estar, però no els hem conservat, no són llibres que el suport fos un suport tou, no es feien sobre papir, sinó que s'inscrivien en els murs. D'acord? El llibre de la vaca celeste, el llibre on s'incorpora, on apareix aquest mite del que avui us he vingut a parlar, forma part de tots aquests corpus de textos que formaven part d'aquesta tradició tebana. D'acord? De què parlen aquests llibres? Doncs pràcticament sense excepció ens parlen del viatge nocturn per una cosa que els egipcis, un terme que es diu l'amduat. El duat és l'anomenat món inferior. Doncs narren, especulen sobre com és el viatge per aquest món inferior, l'aduat. Llavors, ho poden fer des de la perspectiva de les portes, les cavernes, que no deixen de ser una mena de portes, per analogia del viatge de la nit, per analogia amb el viatge del dia, etc. Sempre són llibres que tenen a veure amb la tradició, amb tradicions molt solars. Hem parlat d'Osiris, ara parlem del sol. I d'alguna manera reflexionen sobre com el sol fa aquest viatge nocturn, fa aquest pas pel món subterrani, per l'aduat, durant les hores de la nit. I aquest, llavors es crea tota una sèrie d'estadis, de divinitats, de moments pels quals aquest sol va passant al llarg de la nit. Llavors els reis difunts, quan moren i són enterrats, s'entén que d'alguna manera reprodueixen, ja veurem com, aquest viatge nocturn del sol i d'alguna manera es crea una segona analogia. D'acord? És a dir, que són textos que no són només textos en un sentit de contingut i d'allò que expressen, sinó que tenen a veure també amb el monument funerari, tota la tradició del que es vol fer amb el difunt. D'acord? Tornem a Tebes, tornem a travessar el Nil, ens en anem al West Bank, ara no cometrem cap delicte, volarem allà on es pot volar, i suposo que n'heu parlat també, dins de la cosmovisió egípcia el cosmos estava escindit en dos meitats. Una era el propi Egipte, que és el mot que teniu a la dreta, que en deien Kemet, que era el món doncs, que s'associava amb el Nil, amb la fertilitat, amb la vida, amb l'agricultura, etc. I això suposava, perquè el territori era ben bé així, aquesta imatge es veu perfectament, amb el món del desert, on hi ha aridesa, on no es pot viure, d'acord? S'associava amb un altre color, allò era el negre i això era el vermell, etc. D'acord? Bé, doncs aquests llibres, aquests llibres de la Vall dels Reis, es troben aquí, en aquesta banda. És a dir, això és una de les coses que hem de tenir presents en el context, és a dir, no són llibres, el que us deia abans al principi, no són llibres que s'utilitzaven aquí pels cultes diaris, pel que es fes, pels temples, pel que fos, sinó que eren llibres destinats en aquí, perquè els hem trobat sempre en aquest context. Sí? Quin context? Tornem a la Vall dels Reis, abans us he parlat d'aquesta muntanya, que de fet no és una muntanya, si un la mira bé és un altiplà que va caure cap a la vall del Nil, però hi ha un, depèn de com es mira, hi ha un indret que és aquest d'aquí, que s'anomena el Kurn. El Kurn en àrab,
que era un lloc sagrat pels antics egipcis, bueno, tan sagrat com que no s'hi podia pujar, era un lloc prohibit, era un lloc tabú, d'acord? Era un lloc que no, al qual no s'hi permetia l'accés, perquè era un lloc on se suposava, i això presidia, perdó, i això presidia la que anomenem la Vall dels Reis, d'acord? Tal com ho veieu aquí. Llavors, aquesta muntanya era un lloc on no s'hi podia accedir perquè es considerava que era el lloc de, on hi residia aquesta divinitat que teniu a l'esquerra de la imatge, que era Meret Seger. Meret Seger. Us sona? L'havíeu sentit a parlar mai. Meret Seger, el nom Meret vol dir estimar, ho veieu en el text en què es pot llegir, la que estima el silenci. D'acord? Meret Seger era la que estimava el silenci i és el que havia d'imperar aquí. I com li estimava el silenci, doncs no es podia pujar ni no la podíem pujar a molestar. Que era una deessa serp, té una forma de serp, però com es veu, això és una estela del Louvre, on una serp que, a la qual se li donen atributs solars i que també tenen a veure amb una vaca. És a dir, que hi ha tota una relació amb aquesta divinitat, amb les divinitats vaca, ja ho veureu, amb les divinitats Hathor i amb el déu solar, amb Re. D'acord? És a dir, que en l'imaginari egipci tot això tenia una certa relació que intentarem esbrinar. I una relació més important, un aspecte més important, i és que aquesta muntanya, com moltes altres del món, però aquesta en especial, té una forma de piràmide, que per alguns autors doncs, ve a significar alguna cosa així com que la Vall dels Reis està disposada, està situada de la mateixa manera, està situada aquí bàsicament perquè té és una piràmide, és la piràmide de Tebes que tots van compartir, per dir-ho així, per dir-ho ras i curt. Podria ser una de la possible explicació de per què van triar aquest lloc, més que l'amagatall i aquest tipus de coses que ens agraden tant. D'acord? Si anem a l'interior d'aquesta vall, de fet hi ha dues valls, la vall occidental on pràcticament no hi ha ningú i la vall oriental on estan allà tots junts i s'entrecreuaven, de vegades es trobaven i tot. Aquí trobem totes aquestes tombes a les quals us he parlat abans, la de Tutankamon, Rameses II, III, VI i VII primer, que aquí us he subratllat. Per què? Doncs perquè aquest serà el text que utilitzaré a partir de ja per explicar-vos per què llegim aquest text que es troba a l'interior d'aquesta tomba. Aquesta tomba que ahir em vaig donar compte de que l'any vinent farà 200 anys que en Belzoni, un d'aquests arqueòlegs que van iniciar l'arqueologia egípcia, doncs, va accedir al seu interior per primer cop. Aquí tenim l'entrada de la tomba, és on hi pugeu. I si reproduíssim el mapa, estaríem just allà dalt, en aquí. L'entrada és aquesta i són tota una sèrie, és a dir, la tomba, no us ho puc explicar tot en detall, però bàsicament l'hem d'entendre com una, com tot un seguit de corredors descendents, sempre descendents, és a dir, la tomba és un element al qual va descendint, es va apropant a la terra, en aquest sentit tindria a veure amb tot això que havíem comentat d'Osiris, aquest món tònic i de més, també amb el món solar i aquest viatge del qual havíem parlat, i en cadascuna d'aquestes estances hi trobem textos que es van copiant en els murs de tot aquest recorregut. On estava el difunt? On s'enterrava el difunt? Doncs bàsicament aquí, a les parts inferiors de, com en aquest cas és el de Seti, perdó. I què volen dir tots aquests textos? Doncs bàsicament són, no estan aquí per decorar, no estan aquí com a, és a dir, per què es van triar aquests textos i no uns altres? Doncs es van triar perquè d'alguna manera reprodueixen el viatge que fa el sol pel cel nocturn, el reprodueixen amb aquests textos, amb aquests ritus que se suposa que anaven acompanyats d'aquests textos. D'acord? És a dir, que
tot el que és la tomba i tota la seqüència de textos que s'hi posen no estan fets a l'atzar, no són un espai com podria ser aquest fet per un ús, sinó que obeeixen a una necessitat simbòlica molt, molt, molt precisa. D'acord? Com és que les escales baixen més encara? Profunditzen més? Sí, sí. Havia tret una diapositiva on es veu tot el que baixen perquè no em fessin la pregunta i guanyar temps, però no ho sabem. Aquesta és la, és a dir, ningú sap, perquè no van deixar aquí un text de dir i seguim baixant perquè, doncs, l'única cosa, ara no li faig trampa, si és cert que baixa i baixa extraordinàriament, aquesta en particular, i això és una cosa que no fan moltes tombes, d'acord? Hi ha autors que han dit pot ser que tingui a veure amb la idea d'aquest món tònic, doncs, de crear un corredor com infinit cap a l'interior. Hi ha d'altres autors que diuen, no sé si ho recorden, Seti I, això és el cas d'ell, en el cas de Seti I, no sé si recorden que aquest senyor es va fer un cenotafi, una tomba falsa, a Abidos. Sí? Aquesta tomba falsa, a la part on se suposa que s'enterrava, bueno, que no s'enterrava ningú, però on se suposa que hauria anat enterrat, era un lloc on es troba aigua, molt, molt proper al nivell freàtic. Una aigua que relaciona amb un element que ara veurem, que és el Nun, que és aquest oceà primordial, etc. Llavors, hi ha qui ha especulat i ha dit és possible que busquessin el nivell freàtic i s'encansessin i diguessin, mira, tio, Berta mort un altre dia perquè ja no arribem. No ho sabem, però en qualsevol cas hi és i es va fer per alguna cosa. No podem dir de, home, li haguessin eixamplat fins a... No, tenia algun significat però se'ns escapa. Aquesta és la veritat. Segueixo? Llavors, és a dir, tota la tomba s'ha d'entendre, la tomba i els textos, com una performance, és a dir, són una reproducció del ritus, d'acord? I aquests ritus arriben a un moment de religiós, podríem dir-ho així, de clímax, en aquí, això que tenim aquí, que és una sala on hi ha un sostre astronòmic, com el que trobem a la tomba de Ramsès VI, per exemple, i era el lloc on es trobava el sarcòfag, és a dir, és el lloc, d'acord? És el centre sobre el qual pivota tot aquest conjunt i el lloc on van a buscar tots aquests textos. És, per dir-ho així, és el lloc on s'acaba el discurs, d'acord? Per això li dic que no sabem res d'això d'aquí baix perquè s'acabava aquí, per dir-ho així. I què hi trobem aquí? Doncs, d'una banda, aquesta sala, que per dir-ho així és el centre de l'enterrament, abans, en aquest corredor d'entrada, hi trobem un ritus molt important, que era el ritus de l'apertura de la boca, amb la qual el difunt retornava a la vida, amb la boca respirem, parlem... i aquests ritus de l'apertura de la boca, que hi ha una representació de la tomba de Seti, doncs era el moment en el qual el difunt renaixia, era el, per dir-ho així, no era el mateix el que hi havia d'aquí cap enrere que d'aquí cap endavant, s'havia produït un canvi ontològic important. Tenim aquest sostre astronòmic, que d'alguna manera és el cel, i que és el destí final del difunt, com el del sol. Tenim el llibre de l'Enduat, d'aquest món subterrani i de més, i en una sala al costat petitona hi trobem el llibre de la vaca celesta. Això em pot dir, bueno, doncs el van posar aquí perquè ja no els hi cabia i van dir, mira, fem aquí un quartutxo i el posem, no?, el traster. Però és que un va mirar les tombes d'aquests altres reis dels quals us he parlat i sempre està el text situat a una sala al costat de la sala on hi ha el sarcòfag, amb la qual cosa ja no és tanta casualitat. Sí? Doncs entrem dins d'aquesta sala i la idea és anar-vos llegint els diferents murs. Per què? Doncs perquè el text no es va disposar tampoc d'una manera casual. Ja veiem que tot té una... Sí? Com comença el text? En principi seguiré la versió de Seti, la de Seti perquè és la més extensa. Però si en algun moment falla, aquí per exemple R2 vol dir Ramsès II, si en algun moment el text, doncs, aquesta versió no hi és o l'agafo d'algú altre, doncs ho marcaré així. D'acord? El text comença així, diu, succeint temps darrer, el Déu que s'ha creat a si mateix, que després d'haver estat investit com a rei dels homes i dels déus en tant que cosa única, això ens porta
Això és, hi havia una vegada a l'egípcia, i ens porta és un hi havia una vegada que ens està fent, ens està picant l'ullet cap a un concepte egipci que és el de Septepi, el del temps primordial, el temps cosmogònic, el temps en el que es va crear tot, d'acord? Succeint temps darrer, el Déu que s'ha creat a si mateix. Què vol dir això? Doncs per nosaltres potser no gaire, per ells, per un egipci, l'univers, el món, el cosmos, s'havia creat a partir d'un oceà primordial, abans l'he anomenat, que es deia Nun. Aquest oceà primordial, d'aquest oceà primordial havia sorgit un monticle primordial que s'associa a molts llocs, a molts llocs del país, ara ho veurem. Sobre aquest monticle o associat en aquest monticle o com a conseqüència d'aquest monticle apareix un agent creador i d'aquí es produeix la creació. La creació, que el nom tècnic és la cosmogonia, són els mites que expliquen la creació, en el cas egipci en tenim almenys quatre exemples. La d'Heliòpolis, que és potser de les potser més conegudes, o la de Ta, que és aquesta que crea el Déu a partir de la paraula, però també tenim les d'Hermòpolis i la d'Elefantina. Això de vegades ho coneixem com les cosmogonies egípcies, de vegades se'n parla així. Jo prefereixo parlar de cosmogonia perquè s'entén que si totes elles seguien aquest esquema és que els egipcis pensaven que hi havia hagut una creació, d'acord? Però que aquesta creació es podia explicar a partir de quatre processos, a partir de quatre, és a dir, tenia quatre explicacions diferents i ja està. És a dir, per ells això no suposava cap problema a nivell de lògic, de dir, home, és que ja m'ho has explicat així, doncs ja no pot ser això, doncs per ells tot podia ser possible. Bé, doncs aquest text, aquest principi, ens està remetent això, aquest moment. Aquest moment que si ho analitzem des de la perspectiva de la cosmogonia heliopolitana, tenia un moment primordial que és el Nun. Aquí les fonts, els que llegiu jeroglífics, he intentat instal·lar-les però la llei de Murphy diu que no i llavors us les heu d'imaginar. El Nun, aquest és aquest oceà primordial, sorgeix un monticle primordial casualment al lloc on s'establirà la capital, Heliòpolis, aquesta capital religiosa de propera a l'antiga Memphis. D'aquí apareix un agent creador que és l'Auvenus, i aquest Auvenu s'acaba transformant en Atum i a partir d'aquí sorgeix tota la creació. Ens anem molt lluny de dir, ostres, estem en creació i no? Però no estàvem parlant d'un moment funerari de més. Doncs busco una analogia en una tomba contemporània a totes aquestes i tenim, això és de la tomba de Nefertari, aquí tenim Osiris d'una banda i Atum d'una altra. El déu aquest dels difunts, de la resurrecció, aquest déu tònic, acompanyat d'aquest déu primordial de la creació. És a dir, són dos elements aparentment molt distants, però que en la visió egípcia del cosmos s'acaben tocant, acaben convergint. Llavors, Atum, segons aquesta cosmogonia, acaba, ara ho veurem com, fent, donant lloc a tota la creació a partir d'unes divinitats que són Xu i Fenis, Gep i Nut, i després una darrera generació que l'anomenem política, que són Osiris, Isis, Set i Neftis. D'acord? La humanitat vindria després. Sí? Aquests déus d'aquí s'anomenen l'Eneada Heliopolitana, us ho dic perquè ara en el text se'n farà alguna menció. Com s'explica aquesta creació, aquest mite de la creació? Abans us ho he dit, el text que estem llegint és el text narratiu, el text religiós narratiu més extens que tenim de la civilització faraònica. La resta són retalls que anem buscant d'aquí a d'allà. Doncs bé, aquests retalls que trobem en els textos de les piràmides ens expliquen aquesta creació en aquest moment d'Atum així. Diu Atum, el creador, tu vas sorgir damunt d'un turó, et vas aixecar des del benvent que està la mansió de Venu a Heliòpolis, seria aquest moment. El déu solar, aquest Atum, que és un déu solar, que serà una divinitat
que al llarg, és a dir, no és una divinitat estàtica, sinó que és una divinitat que en el seu origen, el naixement, s'anomena Hepri, el que podríem dir el migdia, en el moment de això, a la meitat del dia l'anomenem Re, i quan es pon el sol rep el nom de Tum. És a dir, que és una divinitat canviant, que no sempre té un mateix aspecte. D'acord? Diuen els textos de les piràmides, diu, Tum és aquell que va venir a l'existència i que es va masturbar a Heliòpolis. Va agafar el seu falos amb la seva mà i va obtenir plaer d'ell, i així va néixer, i així varen néixer els bessons Xu i Fenis. La masturbació i aquesta soledat, la qual es fa referència, és la mateixa de la qual ens havia parlat aquest text al principi. Aquest Déu únic, aquest Déu que estava sol al principi dels temps. Aquí hi ha una imatge molt bonica d'un papir del British Museum on precisament s'expressa aquesta noció de aquest és la deessa del cel, però amb un falus al igual que Geb, i és aquest moment original, aquest moment primigeni en el qual encara està tot barrejat, d'acord? És un moment que com s'ha de fer la creació, l'analogia que utilitza l'egipci és molt sovint sexual, un sexual molt, molt pujat de to, i busca aquestes formes andrògines o d'aiguabarreig, perquè és un moment en el qual encara no s'han distingit les coses. D'acord? Doncs bé, en aquest moment diu el text, la humanitat, continua el text, ara torno a la tomba de Seti, diu, la humanitat va conspirar contra Re, ara que sa majestat havia envellit, els seus ossos eren de plata, el seu cos d'or i el seu cabell de lapislàtzuli. El text parla de Re, però la descripció que en fas la podríem associar al mateix rei, d'acord? És a dir, ja aneu veient com d'alguna manera s'estableix una analogia entre el déu solar i el rei. És a dir, ens passem del principi dels temps a un moment en el qual ha sorgit la humanitat i la humanitat decideix conspirar contra Re. Sí? Diu, quan sa majestat, es refereix al déu solar, va conèixer el complot que havien fet els homes contra ell, sa majestat digui al seu seguici, porteu-me el meu ull Xu, el meu ull Xu, Tefnut, Geb, Nut i els pares i mares que eren amb mi quan jo estava al Nun. Recordeu la seqüència aquesta que acabo d'explicar? Doncs els està convocant a tots, no qualsevol altre déu, sinó aquests, els que hi havia al principi. Porteu-me també el meu déu Nun, el déu Nun que s'associa amb aquestes aigües primordials que hi havia al principi dels temps, que portarà el seu seguici amb ell discretament perquè la humanitat no el pugui veure i perquè els seus cors no puguin fugir. Tu vindràs amb ells al gran castell, es refereix al palau d'aquesta divinitat, és una manera de parlar, fer una analogia del palau a la terra, d'aquest gran castell al cel, a fi que ells puguin expressar-me els seus plans finals i així que jo pugui retornar al Nun, al lloc d'on vaig sorgir. És a dir, s'empipa i convoca aquí, convoca aquests déus que hi havia al principi dels temps. I especialment a l'ull de Re. Generalment, un dels símbols que més associem amb la cultura faraònica és aquest ull d'Horus, l'ull esquerre, que s'associa amb la lluna, amb aquest element canviant. Però hi ha un altre ull molt important dintre de la religió egípcia, que és l'ull de Re. L'ull de Re s'associa amb la destrucció, amb algunes divinitats com Sekhmet i Hathor, com veurem a continuació, i funcionava de manera pràcticament autònoma que Re, en alguns casos. És a dir, és un... Segueix el text, diu, llavors aquests déus van ser conduïts als seus dos costats, inclinant el cap en presència de sa majestat, es refereix a Re, perquè ell parlés en presència del pare dels ancians, el rei dels homes. Llavors ells van dir a sa majestat, parla i nosaltres escoltarem, que vol dir parla i nosaltres obeirem. Llavors Re digui al Nun, o Déu ancià del que jo vaig sorgir, o Déus primigenis, tornem a parlar d'aquest moment en el que es va crear el món, mireu la humanitat que ha sorgit del meu ull. Aquí es produeix una cosa molt interessant, que és un joc de paraules entre la paraula egípcia per humanitat, es llegiria alguna cosa així com remeig, i la paraula llàgrimes sonava alguna cosa així com remit, és a dir, s'assemblen molt. I aquí els egipcis fan una cosa que els agrada molt, que és inventar-se una etimologia, és a dir, una etimologia que no existia, ells la creen, és a dir,
quan una paraula s'assembla o té a veure amb una altra, ells la utilitzen per alguna manera relacionar-les. És molt egipci això, i de vegades ens creen unes confusions tremendes, perquè llavors ve el filòleg i diu, home, però és que això no quadra, i doncs no quadra, i ja està. Però ells ho feien i es quedaven tan amples. D'acord? Llavors, segons aquesta etimologia inventada, aquesta etimologia que s'han tret de la màniga, la humanitat, el seu origen són les llàgrimes del déu solar. És una etimologia curiosa. Diu, ells ens han conspirat contra mi, es queixa el déu solar. Digueu-me el que vosaltres faríeu respecte a això. Mireu, jo estic buscant una solució, però no els puc matar fins que no escolti el que vosaltres digueu respecte a això. Estic buscant una solució, que és matar-los, digueu-me que sí, i ho matem aquí, mai millor dit. Ja veieu cap on va tot. Llavors la majestat del Nun respongué, o re, fill meu, Déu més gran que el seu creador i més august que aquell que el va crear. Roman al teu tron, el temor cap a tu és gran, perquè el teu ull s'enfronta als que conspiren contra tu, aquest ull del qual us havia parlat fa un moment. Diu, llavors la majestat de rei digué, mireu-los, ells han fugit al desert perquè els seus cors tenen por del que jo els pugui dir. Llavors ells, es refereix als déus, van dir a sa majestat, fes que el teu ull vagi i els colpegi, els que han conspirat tal maldat. No hi ha cap ull millor que aquell que els colpeja per tu, que ell descendeixi com a Hathor, és a dir, es convoca l'ull i aquest ull es transforma en una divinitat, que és Hathor. D'acord? Això és una... a més, no us ho he dit al principi, aquest text, entre d'altres coses, aquests textos funeraris de la Vall del Rei són textos molt complexos. I ho són perquè ja veieu com van tractant els temes, és a dir, si no saps una mica, és a dir, són una pel·lícula que si no l'has vist abans el text no l'entens, d'acord? És a dir... Suposo que és teologia d'ells? Sí, és teologia que es donava per... És a dir, tu entraves allà el primer dia, t'ensenyaven això i tu ja havies de saber de què anava tot. És a dir, no te l'explicaven mai narrada d'una manera ordenada com us estic introduint aquí alguns temes per entendre-la, sinó que apareixia tota desendreçada, des de la nostra perspectiva, naturalment. Llavors es va abocant tot d'una manera on, per exemple, aquí nosaltres hauríem posat una nota de dir tot déu egipci es pot transformar en un altre quan a un li faci falta, i s'acabó, i ja està, i ho podem fer sense... Doncs no, perquè aquí l'ull de res es transforma en Hathor, i ja està. Doncs ells t'ho deixen anar i, per dir-ho així, tu has de saber que això pot passar, i llavors has de... Llavors, Hathor, a partir d'aquest moment, l'hem de llegir com aquest... Hathor, aquí tenim una representació de Deir el-Bahari, és aquesta divinitat que s'associa amb les vaques, amb aquesta vaca, amb el sol també, amb aquest element celeste, i per una altra banda el nom vol dir la casa d'Horus, és a dir que Hathor vol dir moltes coses, a més d'aquesta divinitat, és la casa d'Horus, i Horus s'associa amb el rei, és a dir que d'alguna manera tot lliga, tot va encadenant aquest significat que us vull explicar. Diu, llavors aquesta deessa va tornar després d'haver mort la humanitat al desert i la majestat d'aquest déu digué, benvinguda Hathor, has actuat fent el que jo et vaig venir a fer. Llavors aquesta deessa respongué, així com tu vius per mi, jo sotmès, en egipci es diu Sehem, aquí no es veu bé però... a la humanitat i el meu cor està satisfet, és a dir, Hathor fa la feina i està satisfeta. Diu, llavors la majestat de rei digué, jo m'imposaré, altra vegada una paraula que us la poso entre parèntesis, que sonava igual a ells, com a rei, com aquell que els delmarà. Llavors Sehmet vingué l'existència, és a dir, sotmès es llegia Sehem, m'imposaré Sehem i d'aquí sorgeix Sehmet, és a dir, a partir de l'ús de les paraules sorgeix una altra nova divinitat. I aquí podríem dir que és el moment en el que Hathor, Hathor passa a formar, es transforma en Sehmet, o apareix Sehmet i substitueix a Hathor. Hathor i Sehmet molt sovint van de la mà. D'acord? Aquesta divinitat que Hathor obeix les ordres, Sehmet té un element destructor molt més important. Tot això, aquí us reprodueixo un fragment de la teologia memfita, té a veure
amb una altra teologia, una altra cosmogonia, que era la que trobem a la pedra de Xabac, a la teologia menfita, on ens explica l'origen del món a partir de la paraula. Això és un concepte que l'anomenem la prolació imperativa, que consisteix bàsicament en quan, és com el Déu bíblic, quan va pronunciant les coses, que sigui la llum, que sigui, doncs vindria, tindria a veure amb això. Llavors, en el text anterior, en aquest text, es van anomenant les coses i de quin sorgeix aquesta divinitat. Doncs això és un altre, s'està picant l'ullet altra vegada una altra de les cosmogonies, que és la de Ta, la que feia la cosmogonia de Memfis. D'acord? Aquí en teniu el fragment on parla d'això. Passa que el cor i la llengua tenen poder sobre els altres membres, perquè es constata que el primer està a cada cos i el segon a cada boca. De tots els déus, de tots els homes, de tots els animals, de tots els rèptils, de tot el que és viu. És a dir, tots tenim cor i llengua, cervell i llengua, no la utilitzem igual, però la tenim. I el déu Memfita, Ptah, crea a partir d'anomenar les coses. D'acord? Prossegueix el text i diu: en efecte, la mescla de cervesa nocturna feta per tal de travessar en la seva sang comença a Heracleòpolis, és a dir, Sekhmet, arriba a Sekhmet i a partir d'aquest moment se'ns parla d'una mescla de cervesa nocturna feta per tal de travessar la seva sang a Heracleòpolis. És a dir, per dir-ho així, es convertiria, podria ser un text una mica caòtic. Diu: llavors re digué, aviseu a missatgers veloços i àgils, que ells corrin com l'ombra del cos. Aquests missatgers van ser portats immediatament i la majestat d'aquest déu els digué: correu a la Fantina, casualment a una altra ciutat, un altre d'aquests punts on es van originar cosmogonies. D'acord? És a dir, se les està anomenant a totes una per una. D'acord? Correu a la Fantina i porteu-me ocre vermell en gran quantitat. Aquest ocre vermell li va ser portat. A la Fantina, el déu creador de la primera catarata era Num, no és aquest que teniu aquí, que és Herishef, al qual se'n fa referència per Heracleòpolis, però tenen en comú el fet de ser divinitats multor, que s'associaven amb la fertilitat, etc. És a dir, que s'està jugant, si no a dir les coses d'una manera directa, a fer tot un joc d'una mena de caixa de ressonàncies, on tot es va articulant. Aquí tindríeu la zona de la Fantina, l'illa de la Fantina, i aquest era l'indret on els egipcis suposaven, creien, que naixia el riu. Se'ns parla d'aquest ocre vermell, aquesta sang, que de seguida veurem a què treu cap. Diu: llavors la majestat d'aquest gran déu ordenà al de la trena, que està a Heliòpolis, aquest era el sumà sacerdot de Heliòpolis, és a dir, tornem a fer un salt, una altra de les cosmogonies, que triturés aquest ocre vermell que li havien portat d'un altre dels punts, de l'altra punta del país, mentre les serventes molien civada per fer la cervesa, és a dir, es fa una cervesa vermellosa. Després l'ocre vermell fou afegit a la mescla que esdevingué com la sang, és a dir, es fa cervesa amb aspecte de sang de la humanitat. A continuació es van elaborar 7.000 gerres gevenet de cervesa, és a dir, es prepara tota una festassa de cervesa vermella, elaborada en producte i amb la intervenció de diferents divinitats primordials. Llavors, la majestat de l'Ali del Baix Egipte, re, junt amb els déus, vingueren per inspeccionar aquesta cervesa. Quan va clarejar el dia que la deessa havia de massacrar la humanitat durant els dies de viatge cap al sud, la majestat de re va dir: que bo és això, jo protegiré la humanitat d'ella. És a dir, re autoritza que Hathor destrueixi la humanitat, però quan Sekhmet desencadena, està a punt de desencadenar la seva ràbia i aniquilar per complet la humanitat que l'altre no havia fet, re es penedeix i diu plan B. Diu: a continuació re digué, porteu-me això al lloc on ell ha dit que matarà la humanitat. Diu: la majestat de l'Ali del Baix Egipte, re, ara canviem de paret, canviem de mur. Diu: es va aixecar d'hora, quan era negra nit, per tal de fer abocar la poció somnífera, perquè Sekhmet, ja veureu, acabarà emborratxant-se amb aquesta cervesa. Diu: llavors els camps
van ser coberts per tres pans de líquid mitjançant el poder d'aquesta majestat del Déu. És a dir, neguen tot el país d'aquesta poció, d'aquesta cervesa vermellosa. Diu, aquesta deessa anà de bon matí a trobar això, els camps inundat. De cop i volta es troba els camps vermells. Diu, la seva cara esdevingué contenta a causa d'això. Llavors ella begué, beu d'aquesta inundació, i el seu cor estigué content. Ella tornà a èbria i sense haver pogut reconèixer la humanitat de la trompa que porta. I veieu que és un inici del món, no? Els quatre dies et reboten tota la humanitat, després portes aquí perquè se'ls carreguin, la primera ho fa però tu hi repenses, llavors ve l'altra i tu repenses i l'has d'emborratxar, és a dir, que és un inici doncs, força curiós. A què fa referència aquesta aigua vermellosa, aquest líquid vermell i tot? Doncs, ara Egipte és difícil de veure, però si pugéssiu Nil amunt, en el moment, després de l'estiu, del nostre estiu, després dels mesos de on, quan hi ha la crescuda, el Nil adopta sovint aquest color més vermellós. Porta tots aquests llims que venen del Nil blau de les terres altes d'Etiòpia, i llavors d'alguna manera s'estaria fent una associació entre aquestes dues idees. D'acord? És a dir, d'alguna manera s'està creant un cert motllo amb el qual després seguirà funcionant el món. Diu, llavors la majestat darrer digué aquesta deessa, benvinguda o encantadora. I és així com vingué l'existència de la vella de Momemphis. La vella de Momemphis era, una ciutat del delta, que es diu Comel Hissen, on es venerava Hathor, és a dir, que es fa referència altra vegada a Hathor. Dius, però no estàvem parlant de Sekhmet? Sí, però d'alguna manera són diversos aspectes del mateix. Hi ha una fusió entre les dues. A continuació, la majestat darrer digué a aquesta deessa, feu per a ella pocions somníferes durant els festivals de l'any i feu responsables d'això les meves serventes. I és així com l'elaboració de la poció somnífera va esdevenir una tasca de les serventes i el festival d'Hathor fou establert per tota la humanitat des del primer dia. Un altre cop aquesta obsessió egípcia pel primer dia. És a dir, a partir d'aquest mite s'estableixen els costums del que seran els ritus relacionats amb Hathor per la resta del temps, d'acord? És a dir, tornem una mica a aquest concepte que havíem, del qual havíem parlat al principi, del primer dia, del primer moment, que és el període en el qual d'alguna manera es forma el món i s'esdevenen totes les tradicions, d'acord? I a partir d'aquí s'estableix el calendari, els cicles temporals, els festivals i els ritus, d'acord? És a dir, que aquest mite, lluny, o a partir de l'anècdota aquesta de la destrucció de la humanitat, del que ens està parlant més aviat és de construcció, perquè és el moment en el qual es construeixen moltes coses. I prossegueix i diu, és a dir, la humanitat s'ha salvat parcialment, continua i diu, llavors la majestat darrer digué la deessa, és que el calor de la malaltia ha esdevingut dolor? El calor de la malaltia és la febre. És a dir, trobes malament? Tens mal de cap? És així com aquests temps han estat originats pel dolor. És a dir, llavors la majestat darrer digué, com jo vinc per mi mateix, que el meu cor està massa cansat. És a dir, res es cansa. Aquest Déu creador que estava des del principi dels temps es cansa per romandre entre ells. Jo els hauria de matar fins al darrer, perquè l'abast del meu braç no s'ha reduït. Encara s'ho està pensant, de dir, me'ls hauria d'haver carregat aquests tios. Me'ls hauria d'haver carregat. D'acord? I si veiés el Telenotícies avui diries, segur que me'ls hauria d'haver carregat. Llavors es torna a fer una associació de paraules, de mots, amb el dolor, la malaltia, l'estar cansat, d'acord? Se'ns està parlant de... És a dir, una cosa que ens estranya amb un Déu creador, no? De dir, has creat tot el món i ara et canses, dius, pues vaya xurro de Déu creador, no? Tens poc. Bé, doncs això és un concepte que en història de les religions s'anomenen els déus otiosos, que són aquests déus, normalment els déus que creen el cosmos, només creen el cosmos i després se'n van, ja deixen allà, diu, ja us ho fareu. D'acord? Doncs aquí ens està descrivint el precís instant on passa això en la civilització egípcia, en la mentalitat egípcia. Llavors diu, llavors els déus del seguici respongueren, no fugis pel teu cansament, tu encara tens poder sobre el que tu desitges, és a dir, tu encara tens corda. Llavors la majestat d'aquest déu digué a la majestat del Nun, aquestes aigües primordials que existien abans que el no res era el Nun per ells,
Diu, el meu cos està fatigat des del principi i no vull esperar a que un altre em supleixi. És a dir, no vull arribar a esgotar les meves forces, sinó que me'n vaig encara, ara que encara ho puc fer pel meu propi peu. Llavors la majestat del Nun digué, Xu, fill meu, el teu ull servirà al teu pare Re per protegir-lo. O Nut, filla meva, col·loca'l sobre la teva esquena. I Nut respongué, però com? Per a Nun? Aquí veieu el conte. Aquí hem passat del mite. És el que us deia abans. Aquestes narracions, un llegeix les lletanies de Re i si no podeu dormir, és un dels llibres que us aconsello més perquè acaba sent repetitiu. No són ni relats, és a dir, són llibres litúrgics cada vegades, inclús pel propi ritme, això, no? Et fan entrar en un estat alterat de consciència. Bé, doncs aquest, el reproduir tot això que us deia, aquesta història, aquest conte popular, aquesta història que no sabem ben bé d'on ve, doncs té aquests elements més divertits. No? Diu, però com? Per a Nun? Digué Nut, no siguis simple, Nun. I Nut esdevingué una vaca. Nut es transforma en vaca i ja està. Clar, això t'ho explicant abans ho dius, és incomprensible aquest text, perquè veieu que es van canviant els papers aquí d'una amb altra. I... Llavors la majestat de res col·locar sobre l'esquena d'ella, vaca, que bé, també vaca té a veure també amb les etimologies, aquestes sí que reals, té a veure amb el concepte de vagina, aquí s'estaria jugant també amb molts conceptes, i en aquí s'està tirant, s'està tirant de tota una sèrie de mites antiquíssims, tan antiquíssims com que ens podem remuntar a la prehistòria d'Egipte, i els trobem en la famosa ballarina aquesta de Negada II, de just abans de la unificació d'Egípcia, de la unificació del país, que digueu una ballarina, digueu una dona amb, fent la forma del que serien les banyes d'una vaca, que tindria a veure amb aquest cel, gravats rupestres que trobem al Wadi Hammamat, on ens apareixen figures amb una posició molt semblant a aquesta, amb barques que navegarien pel cel, i que això és d'una zona del Sudan on ens apareixen barques amb les proes, amb vaques, és a dir, tot l'element vaca i l'element celeste sembla que van units des de molt antic, els van relacionar des de molt antic. Diu, llavors aquesta humanitat vingué i ells el veieren sobre l'esquena de la vaca, a Re. Llavors aquesta humanitat digué, aquells que s'han rebel·lat contra tu, nosaltres farem caure els teus enemics que han conspirat contra aquell que els ha creat. És a dir, la humanitat s'hi repensa. Diu, sa majestat anà cap a Palau damunt del llom d'aquesta vaca. Ell no va anar amb ells i la terra quedà en les tenebres. Això ens explica el precís instant que pensaven els egipcis en el qual el món es va dividir entre déus i homes. És el moment en el que es crea el cel, en el que es crearà el cel i es crearan les dues esferes, l'esfera divina i l'esfera humana. És un, de nou, un mite, una part del mite que ja trobem molt ben expressat en els textos de les piràmides, on ens diuen explícitament quan el cel es va separar de la terra i els déus van ascendir al cel, és aquest instant. Doncs aquest text menciona precisament aquest moment. Diu, i quan la terra s'il·luminà a l'alba, aquesta humanitat vingué i sortiren els arcs i els bastons, és a dir, ens vam començar a barallar ja. Diu, ells van disparar fletxes als enemics, és a dir, va començar la guerra també, és a dir, la divinitat ens deixa i a partir d'aquí comença el conflicte entre homes. Llavors aquesta majestat del Déu va dir, els vostres pecats estan al vostre voltant, assassins, que la massacre s'allunyi de mi, i així l'assassinat i el crim van aparèixer entre els homes. Això és una explicació de com apareix el mal, és l'explicació egípcia de com apareix el mal al cosmos, que no és per creació directa. És curiós perquè no és un mal que apareix perquè el Déu ho hagi decidit i perquè s'hagi nomenat, sinó que seria pràcticament el que anomenem el lliure albir, és a dir, ve més aviat de les mancances dels homes que no pas que la voluntat divina sigui introduir aquest element en el cosmos. Llavors aquest Déu va dir a Nut, jo m'he col·locat sobre la teva esquena per ascendir. Què és això? Pregunta Nut. I així és com ella esdevingué en doble cel i en doble eternitat.
Ara veurem què vol dir això. I la majestat d'aquest Déu digué, allunya't d'ells, ascendeix-me, contempla'm. Llavors ell es convertí en cel i la majestat d'aquest Déu fou visible en ella. I ella digué, oh, si tu poguessis fundar quelcom per a mi amb una multitud. I és així com esdevingué la Via Làctea. És a dir, ens està explicant com s'origina el cosmos, el cosmos celestial. Només a moda de resum, però els egipcis, per dir cel, tenien més termes. N'hi havia, si volien dir cel com a extensió, com a extensió, utilitzaven aquesta paraula que llegim com a pet. Hem vist que el cel també pot ser nut, aquesta divinitat, és a dir, quan es divinitzava, quan es personificava, se l'anomenava nut, però hi havia un altre nom, que és aquest que teniu aquí, Jered. Jered vol dir literalment la que hi ha pel damunt, d'acord? I fa referència a això, precisament a aquesta frase que acabem de llegir, és a dir, el moment en el qual s'alça el cel per damunt de la terra. Fins aquell moment estaven junts. Diu, llavors sa majestat digué, el camp és tranquil aquí i el camp d'ofrenes vingué a l'existència. Jo faré créixer la vegetació en ell. I llavors apareixen el camp de joncs, les estrelles, etc. És a dir, en aquí s'està creant el més enllà, el que després coneixerem com a més enllà. Tots aquests estadis, tots aquests llocs pels quals passava el rei difunt quan feia aquest viatge del qual us he parlat abans. Diu, i desitjaria que hi hagués milions d'éssers sostenint-la i així foren creats els infinits. És a dir, també creix, s'origina, es crea l'infinit. Diu, llavors la majestat de rei digué, xu, fill meu, posa't sota la meva filla nut i protegeix per a mi els dos grups d'infinits que hi ha allí, de manera que ells puguin viure en les tenebres. Posa-la sobre el teu cap i cuida-la. I així s'origina el costum de posar una dida a un fill o una filla. I així també s'origina el costum de posar el fill sobre el cap per part del pare. I també, aquí ho diu, seria una nota a peu de plana, s'origina el costum, això és una reproducció de l'etapa del sarcòfag de Seti I, en la qual ens apareix una senyora amb el nom en aquí que és Nut. És a dir, així és com s'origina el costum de col·locar a Nut damunt del difunt, perquè s'està fent una analogia amb tota aquesta creació de la qual estem llegint. Proseguim amb l'altre mur, el mur, diríem, si estiguéssim dins d'aquesta petita estança, ara giraríem cap a aquesta zona i la narració s'interromp de cop i volta. S'interromp i ve un text, aparentment, i això ens ha donat molts problemes a vegades per interpretar tota aquesta narració, perquè aquesta vaca celeste que ja hem vist que s'associa amb el cel per on navega Re, de cop i volta se'ns descriu. Llavors el text deixa aquesta forma més narrativa, aquest conte amb moments divertit, amb anècdotes i de més, i de cop i volta passa a ser un text molt més descriptiu, on se'ns descriu la forma, el color, la localització, la distribució, és a dir, se'ns descriu acuradament com és aquesta vaca celeste, que és l'objecte del text, i d'aquí el títol. I se'ns descriu amb pèls i senyals com ha de ser, quina forma té i de més. Per què? Perquè aquesta vaca no deixa de ser una descripció, una analogia del cel. I això és el que tenim en aquest mur. És a dir, aquesta descripció, aquesta imatge, de la qual heu vist la foto anterior, va acompanyada d'aquests textos narratius als altres dos murs. I en aquest mur que ens queda, el mur que tenim aquí anomenat com a D, amb les columnes aquestes de la 63 a la 92, torna a reprendre en certa manera la narració i ens parla, aquí no us ho llegiré perquè no tindríem temps, però ens parla de que com tot el Déu, aquest Déu que s'associa amb la lluna, amb la nit, amb l'escriptura també, amb els sabers ocults, etc., d'alguna manera adopta el paper de Re en el cel, en el moment nocturn de la nit. I d'alguna manera faria de Re durant la nit. Vindria a ser, el resum seria això. I ve una altra part de text difícil d'entendre perquè s'incorporen aquí, que és una part del text que s'anomena la teologia dels Bau,
que ve ser el moment en el qual Re insereix totes les ànimes, entre moltes cometes, totes les ànimes dels déus a la natura. És a dir, el text ens està parlant de com s'està conformant el món un cop ja s'han establert aquest, aquest marc general, que és el cel, la terra, els déus que van aquí, els homes que van allà, etc. D'acord? I a partir d'aquí ens descriu com aquesta part que no forma part del déu solar, que és la nit, qui es queda al mando, per dir-ho en llenguatge planer, i la teologia dels Bau ens diu quin paper tenen els déus en aquest cosmos que s'acaba tot just de crear. D'acord? També tenim constants al·lusions a això que en dèiem abans, les dues eternitats, que són dos conceptes egipcis. Tots dos volen dir, són Jet i Neheg, tots dos volen dir eternitat, signifiquen això, eternitat, però un s'escriu amb el signe de la Terra, és a dir, una cosa, eternitat, com una cosa immòbil, com una cosa que no es mou, que no muta, que no varia, i l'altra amb el signe del Sol, és a dir, eternitat entesa com una cosa que cíclicament va repetint sempre el mateix. D'acord? És a dir, tenim eternitat, eternitat, en aquesta part del text ens, es parla molt d'aquesta eternitat, i finalment acaba, aprofitant aquest últim colze d'aquesta estança, amb tota una sèrie de fórmules rituals que d'alguna manera arrodonirien tot aquest viatge que hem fet per aquests murs fins a arribar al que seria el ritus. I el ritus, entès tal com l'estem veient en aquesta petita estança, no seria altra cosa que una actualització, una rememoració d'aquests mites que ens acaben de descriure. Llavors, apareixen tota una sèrie de fórmules rituals on es descriuen aquests ritus que d'alguna manera legislen, estableixen com s'esdevé la relació entre déus i homes. I això és, com hem vist just anteriorment, és i serà per tota l'eternitat. D'acord, perquè ja s'ha establert així com a... I acabem aquí com a conclusió, i després d'haver-lo llegit us diré aquestes quatre coses, no? De que és aquest mite, aquest mite, aquesta narració és una, ara ho podeu entendre molt millor, és una elaboració literària del que anomenem tècnicament anomenem mitemes, és a dir, són tota una sèrie de temes mitològics que ja existien previs. D'acord? És a dir, no els hi fa falta explicar-los, és com la història dels reis, o de, és a dir, són històries que per dir-ho així tothom les coneix i només cal que d'alguna manera s'introdueixin molt breument perquè un ja entén de què s'està parlant. D'acord? D'altra banda, trobem tota una sèrie de marques que en podríem dir metatextuals, és a dir, que no es llegeixen, no us les he llegit, que indiquen que aquest text s'utilitzava d'una forma ritual, és a dir, que els sacerdots el recitaven. D'acord? Amb la qual cosa reforça això que us acabava de dir fa un moment, i és a dir, que no és un text que es llegeixi com hem fet només, o no és un text que només estigui a les parets, sinó que té a veure amb el ritus, amb el propi ritus. Llavors és un text que, si no es fa això que us he fet avui, de dir, mira, estava aquí, estava col·locat aquí i està en aquests murs, si fas una lectura així, no, de negre sobre blanc, la meitat del que vol dir el text el perds, perquè no entens, diguéssim, si no s'entén el context i tot el que es vol dir, doncs no es comprèn l'essència del text. Llavors, el que us deia fa un moment, el text literari és un text que es converteix en ritual, i això fa que, per dir-ho així, es perpetuï de manera per tota l'eternitat el mite. El text aquí, us he posat que apareix com una forma d'encriptació, és a dir, no està en una forma de comunicació, primer perquè no entrava ningú qui llegir-lo, ni la gent l'admirava ni res, no hi entren ni ara, és molt difícil, sinó que el text és més aviat una manera d'encriptar tot aquest contingut. D'acord? I el mite cosmogònic apareix com un model temporal però també ètic. És a dir, és un text molt curiós perquè ens parlen d'una certa concepció del mal, de com apareix el mal en el món, que és una cosa que els egipcis no
no n'acostumen a parlar. D'acord? Significació de tot això? Doncs el que dèiem al principi, és a dir, destrucció i creació. Recordeu aquest Osiris, Atum, que anaven junts a la tomba de Nefertari, doncs formen part d'aquests cicles eterns del món. La rebel·lió de la humanitat, la separació dels déus i els homes, obre l'escletxa perquè el mal passi a formar part del cosmos. Però el mal no és una cosa que hagin creat a priori els déus. La qual cosa, per dir-ho així, és una cosa que ens l'hem tret nosaltres, l'hem inventat nosaltres. D'acord? És el problema del mal, és un problema filosòfic, el trobem arreu, perquè és una cosa sobre la qual reflexionem sovint. Llavors també trobem en aquest text com els déus, se'ns explica com els déus participen d'aquesta esfera humana, com es legisla això que us deia, com després els déus, és a dir, se separen els dos mons però després es reincorporen i com intervenen i de quina manera i com s'ha de fer, fonamentalment a través dels ritus i de tot això que ens va narrant el text. I finalment, una cosa més prosaica, però és s'estableix el calendari, és a dir, s'estableixen les bases perquè es faci un calendari, un calendari religiós, que és alhora un calendari de la forma en la qual es mesura el temps, aquest temps que ja hem vist que també és un dels elements sobre els quals es va reflexionant en aquesta narració. I fins aquí. Aquí us ho he posat, si us interessés ampliar o no sé si us heu adormit o encara continueu vius, però si algú per casualitat li interessés llegir aquest relat o saber alguna cosa més sobre aquesta obra, ja us recomano tres obres. Una és aquesta de l'Erich Hornung, d'acord, que és la millor edició del text, està en alemany, és l'únic defecte que té. On es parla del mite i de més i tot, és una edició força antiga però encara molt vigent, d'acord, on hi ha la traducció i l'edició dels diferents textos. Un article molt interessant de la de Nadine Guillou, que és una egiptòloga francesa que s'ha dedicat molt a estudiar aquest mite, i el tamany és molt més petit però que us l'he posat molt gran, és la millor traducció que hi ha al català, com és l'única, puc dir-ho, que és aquesta de la qual us ha parlat el Marc, que la vam publicar, mireu, el 2014, fa dos anys que va sortir publicada i la va fer un servidor, i ja us dic, el valor que té és que és l'única, diguem que si el voleu llegir, si no recordo malament, tampoc hi és en castellà, amb la qual cosa doncs és un text que de vegades es fa difícil de veure. A partir de qualsevol d'aquestes dues publicacions trobareu tota la bibliografia doncs, per si volguéssiu ampliar el text. Moltes gràcies.